Sopa de Cabra ha abandonat RGB Management per fitxar per Star Show, que és l'empresa que du el management, entre d'altres formacions, dels Pets. Al Sopa han deixat la màxima empresa de management dins del panorama musical de Catalunya. Al seu dia, aquesta empresa va ser creada pels propis Sopa de Cabra per tal de rendibilitzar els seus concerts i per mantenir la supervivència del grup. I avui aquesta empresa és representant de formacions com, per exemple, l'Axe Busto, Ja t'ho diré, Whiskins o Els Gossos. Amb aquest fitxatge, Star Shows es consolida com l'altra gran empresa de management de Catalunya. Porta, entre d'altres, els Festa Fotre, les Pallafes Radioactives, els Bars, els Pets i ara el Sopa de Cabra. Segons fonts de primera mà, sembla ser que el concert d'aquesta nit a Cambrils serà l'últim amb la companyia gironina RGB que es farà a les nostres comarques. Un grup que va néixer fa pocs mesos, Els Pecats, han decidit dissoldre's. La formació tarragonina de pop rock en català ha posat fi a la seva curta història. Daniel Esteve, un dels guitarres del grup, ens explica els motius d'aquesta dissolució. Els Pecats es van desfer per problemes del grup de gent que ja estava estudiant, gent que estava treballant i que no hi havia moments per ensenjar. I al final els van desfer i ara estem intentant muntar dos grups i fer una mica de tot. Fruit de la separació, els exmembres del grup no estan pas quiets. Ja estan muntant per la seva banda altres projectes, concretament dos. D'una banda en sortiran dues, tant l'una com l'altra es continuaran movent dins del món musical cantat en català, però una seguint un estil més dur i l'altra continuarà seguint els paràmetres del pop rock. Els altres dos grups que estan muntant, un semblarà una mica Mutis i l'altre està intentant ser un tipus heavy rock and roll, heavy, una cosa així rara. Enric Casasses i Pascal Comalada van actuar a la Vaqueria de Tarragona el passat divendres 26 de novembre dins del circuit de concerts acústics AC 99. L'espectacle, que tenia com a ingredients la música i la poesia, va desbordar les previsions d'afluència de públic. En acabar l'actuació, l'Enric Casasses ens va donar el seu punt de vista sobre la indestriable naturalesa de la cançó i la poesia. La música i la poesia van juntes, són germanes, perquè van néixer juntes quan era la cançó en els principis i és diferent que la poesia i la pintura o la música i la pintura. La poesia i la... són les dues en veu alta. La diferència de poesia i cançó no és de missatge o no, és d'estructura. La poesia té una melodia, ai, la cançó té una melodia, un si bemol i un no sé què que la poesia no ho té. La poesia només té el to, l'entonació i un cert ritme que també més o menys. La cançó no ha canviat d'estructura des de la prehistòria, com a forma d'art. Per en Pascal Comalada, un músic de la Catalunya Nord, l'espectacle va tenir un atractiu especial. Va confessar-nos que el seu besavi era de Tarragona i que a principis del segle va marxar a treballar a un balneari de la Catalunya Nord. De casa. La formació tarragonina de ska, Mel i Anda Chavalins, van actuar el mateix divendres a la festa que anualment organitza la colla castellera Xiquets del Serrallo. La festa va tornar a ser en un dels tinglados del Moll de Costa de Tarragona. Hi havia prevista també l'actuació del grup ballenc Mut, però van renunciar a venir-hi la mateixa tarda. També el divendres, Whiskins van fer el primer concert de la gira de la nit al dia a la nostra demarcació. Després del concert de Girona, celebrat la nit de la Castanyada, en què la formació reusenca va tocar davant de més de 10.000 persones, els va arribar el torn de fer la presentació davant el públic de casa seva. El lloc escollit va ser el Casal de Vinyols i els Arcs, en un concert organitzat per l'Ajuntament d'aquest petit municipi. Van poder gaudir de gairebé totes les peces del darrer disc i de les més destacades dels seus altres treballs. El punt negatiu, però, d'aquest concert va ser l'afluència de públic. Diuen que per la poca divulgació que es va fer del concert. La pròxima vegada que tindrem l'oportunitat de veure els Whiskins en directe serà a Reus el proper diumenge 12 de desembre en el concert de la Marató de TV3. La nit la va tancar una disco mòbil. Dos estils de música molt diferents, però que la indumentària del disc jockey evidencia que no són incompatibles.